Des de l'espai d'entrevistes als candidats i candidates a l'alcaldia de Sitges tenim amb nosaltres Carme Gasulla, cap de llista dels Comuns Verds de Sitges. Benvinguda. Moltes gràcies. Carme Gasulla, qui són aquesta formació, els Comuns Verds de Sitges? Doncs els Comuns Verds de Sitges està integrat per un grup de persones que forma part de Catalunya en Comú, gent independent, gent que ha volgut integrar-se a aquesta candidatura que per nosaltres és plural, feminista, amb una presència màxima de dones, el 60%, que és innovador, i sobretot amb la novetat de portar una dona del segle XXI, una noia de 18 anys. Molt bé. En el món dels comuns hem vist com s'ha repartit en diferents llistes. A més, hem vist també que es presenta Podemos a Sitges. No li fa por que això afecti el resultat de la seva formació? Jo confio moltíssim en el nostre projecte i en el compromís que hem demostrat al llarg d'aquests 4 anys i més enllà de la pluralitat que ofereixen aquestes diferents propostes, nosaltres sobretot el que proposem és un treball que s'ha demostrat en aquests 4 anys com a membres, com a regidora en el plenari de Sitges, i més enllà de la pluralitat i dels diferents projectes d'esquerres em penso que el que hem de debatre sobre això, sobre les accions i sobre els projectes, i em sembla que a més és interessant aquesta suma. Vostè ha estat regidora aquests últims 4 anys, va sortir electa dins de Sitges en positiu, un grup que després es va desfer. Quin és el diagnòstic que fa actualment de Sitges i quines propostes principals abordaria en cas d'estar al govern els Comuns Verds de Sitges? Doncs el que queda molt clar és que entre el 2015 i el 2019 a les anomenades ciutats del canvi s'han produït tot un seguit de transformacions, sobretot liderades per la gent, amb aquest empoderament de la gent, que ha fet que sobretot es preocupin per les polítiques d'habitatge, fent reserves al 30% del sòl públic per habitatge assequible, posant aquestes mesures sobre actuacions sobre el canvi climàtic, tot un seguit de coses que no s'han produït a Sitges. La meva diagnosi en el llarg d'aquests 4 anys és que hem deixat perdre una oportunitat molt important i que l'Ajuntament de Sitges ha anat 2 passes enrere de les necessitats de la gent. S'han produït més desigualtats, hem perdut el tren del problema de l'habitatge, hem perdut el tren del tema del medi ambient, la preocupació pel medi ambient, pel canvi climàtic, i toca en aquests moments fer aquest canvi. Per això nosaltres posem aquestes llavors del canvi, perquè es transformi Sitges veritablement. Aquesta problemàtica molt principal a Sitges al voltant del preu de l'habitatge. Dibuixi'm una mica com intentaria resoldre'l vostè. Bé, nosaltres portem un programa que es basa en 3 eixos, que és un eix mediambientalista, un eix feminista i sobretot posa l'accent en el tema de les polítiques d'habitatge. Quan governa la dreta, acompanyant en aquest cas d'Esquerra, no hi ha model de polítiques d'habitatge, cap model. Nosaltres fem un pla de xoc, proposem un pla de xoc de 20 mesures urgents, entre les quals la primera d'elles és dotar de recursos suficients, sobretot de caire jurídic, de caire econòmic i de caire social a l'oficina local d'habitatge. A partir d'aquí proposem tot un seguit de mesures que passen en primer lloc per un programa que es tracta de recuperar, a través del programa Sitges Lloga, de recuperar tot aquest habitatge buit, que és a l'entorn del 25% del que hi ha en el mercat de Sitges, en el parc de Sitges, incorporar-lo en un mercat, en un parc públic d'habitatge, en un parc públic assequible. Aquesta és la primera eina. En segon lloc, proposar altres tinences d'habitatge que no siguin necessàriament ni de compra ni de lloguer de les futures promocions, sinó tinences com poden ser la cessió d'ús de sòl, les cooperatives, la masoveria urbana, etc. Per tant, aquest pla de xoc seria urgent. Dibuixi'm també al voltant de la principal indústria de Sitges, el turisme. Com creu que està? Cap on creu que haurien d'anar? Doncs bé, com nosaltres proposem una gran àrea que es dirà sostenibilitat, evidentment el turisme estarà integrada en ella, perquè per nosaltres el turisme ha de ser sostenible i evidentment passa per una visió ecologista, mediambientalista. Hem d'anar de la mà del sector, no podem deixar enrere el sector, volem treballar amb ell, volem que entenguin que realment nosaltres estem per millorar les condicions del turisme, afectades greument en primer lloc per els habitatges d'ús turístic, sobretot per als habitatges d'ús turístic il·legal, que estan afectant i molt no només el sector turístic, sinó també el sector de l'habitatge. Per tant, la nostra proposta passa per un model de turisme sostenible i sobretot amb un model de turisme cultural. Carme Gasulla, té 30 segons, si vol, per demanar el vot pels Comuns Verds de Sitges. Doncs bé, jo us demano que confieu en nosaltres, que hem demostrat en aquests 4 anys que realment som una formació compromesa, que hem defensat a la gent que ens ho ha demanat, hem estat coherents en la nostra manera de pensar. Aquestes llavors del canvi que han començat a créixer i que han de representar una transformació de Sitges, i la transformació l'ha de protagonitzar sobretot la nostra gent, la gent amb la qual confiem. Volem un Sitges sobretot transformat
debat des de la visió de gènere, des de la visió verda, i volem un Sitges que es tenyeixi de verd de lila a partir del dia 26. Per això us demanem el vot per nosaltres. Moltes gràcies. Carme Gasulla, Comuns Verds de Sitges, que tingueu sort. Moltes gràcies.